molt bé explicat l'alcaldessa, he vingut també a conèixer tots aquells projectes que Vic està tirant endavant en l'àmbit de les polítiques digitals. Una ciutat avantatjada, una ciutat que està fent els deures en aquesta revolució digital que vivim, tant amb l'aplicació de seguretat ciutadana com també amb la posada en marxa d'un wifi pels ciutadans en aquesta ciutat. Però sobretot també he vingut perquè des del començament de la legislatura he de dir que l'alcaldessa ha sigut molt insistent i ha treballat durament per fer complir una moció d'aquest Ajuntament, que era que es pogués retirar una antena que hi ha a la ciutat, i en això ens hem dedicat també. I per tant sí que puc dir que estem treballant ja per aquesta antena en un temps no gaire llunyà acabi ja marxant del centre de la ciutat, i per tant s'havien de trobar emplaçaments alternatius per poder continuar oferint els serveis, perquè quan el que no es pot fer és retirar una antena perquè sí, sinó que el que s'ha de fer és veure quins serveis hi ha i veure com aquests serveis els podem distribuir en altres llocs. Això és el que hem fet, ha sigut un treball intens aquests mesos, però crec que és una bona notícia per la ciutat de Vic.